I és molt important ser conscients de que aquesta vaga és una vaga que ens ha d'ajudar a canviar de rei les polítiques europees, espanyoles i catalanes. Per això, en aquest sentit, jo ara el que li vull demanar a la gent és que participi en la vaga, no pels sindicats, pels nostres drets, perquè no acabin amb els nostres drets, sobretot que participi en la manifestació, que cadascú a casa seva faci tot el possible perquè es visualitzi la vaga, perquè aquests que governen siguin plenament conscients que no ho poden fer d'esquenes als problemes i a la majoria dels ciutadans i les ciutadanes, que és el que estan fent en aquests moments. Que en aquests moments ja es comença a respirar que aquest país, quan surti el sol, estarà totalment paralitzat. Estarà totalment paralitzat perquè en aquests moments les grans indústries del país, els torns de nit, no han començat a treballar, han aturat. El servei de recollida viària, els serveis d'escombraries, a tota Catalunya no han recollit aquesta nit les escombraries, el torn de nit no ha sortit. Aquesta és una vaga que no només pararem l'activitat econòmica a les empreses, sinó que també omplirem els carrers d'aquest malestar social que hi ha davant de les polítiques injustes i inútils de retallades de drets laborals i de drets socials. Pensem que tota la gent jove que està molt indignada i que realment té motius de ser indignat, demà ha de sortir al carrer, ha de sortir la gent, ha de sortir el jubilat, ha de sortir tothom, perquè les raons les coneixem. Hi ha raons laborals, la reforma laboral, hi ha raons sanitàries, hi ha raons educatives, hi ha raons de joventut, joventut que no té futur. Tot això demà és el dia que l'hem d'expressar al carrer.